La Universitat de Barcelona, com no podia ser d'altra manera, està fermament compromesa amb el respecte dels drets humans i les llibertats fonamentals. Està fermament compromesa en un món més pacífic, just i estable. Per això, des que es va iniciar la guerra d'Ucraïna, el que fem és generar coneixement sobre el conflicte d'Ucraïna amb la voluntat també d'influir en la ciutadania per aconseguir aquest món més pacífic, just i estable. Formem els professionals que la societat necessita, però també formem ciutadans compromesos amb els valors cívics i socials d'una societat democràtica, pacífica i justa. Per això celebro que el CRAI de la Biblioteca de la Facultat de Dret hagi organitzat una exposició virtual i una exposició física amb referències bibliogràfiques sobre el conflicte d'Ucraïna que poden ajudar a la nostra comunitat universitària a entendre el perquè d'aquest conflicte i les perspectives de solució d'aquest conflicte. Per això també a la facultat s'ha organitzat un congrés internacional sobre els impactes de la guerra d'Ucraïna. El que ens correspon com a universitat és generar coneixement, transferir aquest coneixement i contribuir a la pau, a la justícia i al desenvolupament.